fustes com l'abedul, l'arbre de pera, la fusta com la maple, que és la fusta que està feta dels monopatins, agafem totes les fustes que s'obren de fer els skates i el reciclem per fer aquestes ulleres que queden, com pots veure, queden molt més colors. Després també fem servir bambú, que és molt lleuger, no passa res, fustes tropicals com el zebra wood, una mica tot tipus de fusta. Simplement porten alguna fusta nova i que creiem que pot ser diferent del color. Passo molt de temps a la Cerdanya francesa i arrel del fred i tot això i bueno, un fanatisme per les caputxes, se'm va acudir fer caputxes amb abric pel coll incorporat. Vale, la caputxa que la podem ficar o treure-la amb el coll així i ja si tenim fred l'enrotllem i ens quedem més coberts i ja la podem ficar cap avall o cap amunt.